El representant del PDeCAT del territori al Congrés dels Diputats, Ferran Bel, ha fet balanç d'aquesta darrera legislatura, que l'ha titllat de fracàs absolut. Pel número 2, els neoconvergents, aquest mandat passarà a la història com la de la negació del diàleg per part dels socialistes i per l'expropiació dels drets polítics als diputats independentistes electes que estan empresonats. Aquesta legislatura, creu Bel, també ha estat negativa pel territori, ja que assegura que no s'han complert cap dels compromisos d'inversions amb la demarcació i que tampoc ha comptat amb cap de les grans actuacions previstes. Unes intervencions que, assegura, només es comencen a executar quan s'apropen eleccions. Tot plegat, una situació que es deriva, diuen, d'un pressupost insuficient. Les obres del Coll de l'Illa també se reactiven quan comença a vindre campanya després d'haver estat mesos pràcticament parades. Quan se sabia que eren eleccions, vam veure com venia el ministre de Foment a fer una visita d'obres al tram Vandellós-Tarragona de Via Única, que continua sent de Via Única i que s'inaugurarà a final d'any, quan seria que s'inauguraria després de l'estiu.